Fa temps, més temps que el temps que cap persona ha pogut viure mai, algú va dir que l'obstacle per a una persona de grans terres va ser el mar. Com vens? Quin és el teu vent preferit? Mòries o Sefe? Llevant o Ponent? Para! Prats i cons de blat! La seva sàpia? No, Ismar. Sí, és Ismar. Ismar! L'Odissea és el gran mite mediterrani. I el Mediterrani què és? On hi ha hagut el gran transvasament de cultures amunt i avall. És el nostre bressol, diguem-ne, cultural. No? Per nosaltres Odisseus és o l'Odissea és aquest viatge forçós que has de fer i tot de monstres, que ara són monstres molt més interiors, que serien més l'angoixa o la incapacitat, que es troba un que vol tornar a casa, però que també es deixa portar per els moments que té. Un altre dia n'acusidor per provocar trencants. I el cas fa invisibles, senyor de l'infern. La creació col·lectiva és màgica, és molt cansada, però és abrumadora, perquè de cop, sobretot del cansament, surten les millors coses. Seré jo el que no m'ha deixat com vos. Res d'això, insensat. Fa massa llunes que el teu pare va deixar Troia per arribar a casa. No, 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 m'ha deixat a mi, jo ho fer per vos. Massa idea. Que ha fotut acrobàcia, tinc gent que ha fotut circ, tinc gent que ha fotut diverses coses. Llavors jo el que he fet ha sigut aprofitar les facultats d'aquesta gent i incloure-les dins de l'espectacle. Per m'entens? Per tant, Calypso és una dansa contemporània. I he fet un argument basat en dansa contemporània. És filosofia de teatre de terreny. O sigui, on jo crec que l'actriu de teatre de terreny no és només aquella persona que interpreta un paper o que el fa, sinó que és aquella persona que col·loca un foco, que ajuda les proves de so, que va buscar material perquè s'ha de confeccionar un vestuari, que pinta una cosa de negre perquè està negre. Ostres, tu sí, i descobert que us fan, ara sí. Marins prometedors. D'acord, acabaré la pena. Jo com a joan de direcció en aquest projecte que he hagut d'organitzar tothom ha sigut molt complicat perquè clar, no teníem l'experiència de treballar amb... Bueno, teníem aquella experiència que havíem tingut, però amb 2 mesos d'assajos, un mes i mig, amb 25 persones, totes joves, que han de treballar i o estan estudiant, i intentar coordinar això, si no ho fas amb amor i amb generositat, no hi arribes. Els has enverinat! El teu enginy que no es pot fumar. Tan sols atura't un temps. No em coneixes. I què més vols? Benvingut, Odisseu Ítaca. I s'intenta fer un espectacle honest i humil, perquè venim sobretot a... no intentem fer una lectura molt filosòfica de l'Odissea ni molt sobre el mite, sinó és més el fet aquest del teatre aquest d'explicar contes. És el conte més antic, diguem-ne, doncs anem a explicar aquest conte. Sóc a mar o terra. De lo més humil, diguem-ne, que puguis tirar, i de lo més veritat, és veritat tot el que està passant. I el que gent et dona, t'ho dona de veritat. La guerra no és res més que una bona bufeta dels ideals, la moral, totes aquestes excuses de mal pagador. Però què en sentiu? Jo no dic que sento aquest vent meravellós. Si m'interessa és donar-te una energia, una veritat, una manera de fer d'una gent jove que demana també tenir el seu espai en el teatre català. I no és fàcil, tampoc perquè no estem ensenyats a treballar amb tanta gent. També és jo personalment és una de les coses que m'agrada d'Odisseus i de Teatre de Terreny com a reivindicació d'una forma de treball col·lectiva.